La llegenda dels cavallers de la taula rodona va fascinar l'edat mitjana. Buscaven un tresor únic, el Sant Grial, com Indiana Jones en aquesta famosa pel·lícula. Però per què era tan cobejat aquell calze? Existeix realment? En aquesta capella de la Catedral de València es venera una copa d'àgata que, segons els experts, és la mateixa que va usar Jesucrist per instituir el sagrament de l'Eucaristia. Dos papes han celebrat la missa amb aquest sant calze. En l'últim sopar, Jesús va anticipar el sacrifici de la seva vida l'endemà a la creu. Allà va oferir el seu cos i la seva sang per la redempció de la humanitat. Però va voler que el seu sacrifici salvador es revisqués cada dia de manera incruenta fins a la fi del món. «Feu això, que és el meu memorial», va dir als apòstols. Aquest manament el veiem complert cada vegada que assistim a missa. No hi ha en el món cap esdeveniment més important. Allà es fa present i actual aquell sacrifici del Fill de Déu ofert a Jerusalem ara fa 2000 anys. I els que hi assisteixen en traurien més profit si imaginessin els beneficis que Déu ens hi regala. Quins? La missa atreu sobre la terra benediccions, alleuja les ànimes del purgatori i dona més glòria a Déu que tots els sofriments de màrtirs i sants. És el millor moment per demanar el que necessitem, donar gràcies, obtenir perdó i adorar la Trinitat Santíssima. A més, en la comunió, Déu ens perdona els pecats venials i ens preserva dels mortals. Ens uneix més íntimament a Crist. Ens fa créixer en gràcia i en amor als altres. No podem, per tant, privar-nos de l'immens bé de la Santa Missa. Per això l'Església mana assistir-hi cada diumenge o la vigília. No fer-ho sense causa justificada seria un rebuig, un menyspreu, una ofensa greu a l'amor de Déu i un perjudici per a nosaltres. Això és un sagrari. Tindrà més o menys valor artístic, però el Senyor, en el seu amor inconcebible, va voler tancar-se en aquestes 4 parets. Per què? Per estar amb nosaltres, escoltar les nostres peticions i confidències, i també per rebre l'adoració que mereix. Per això, el tabernacle és el més important en una església, més que qualsevol obra d'art. I això és una custòdia. En aquest cas, la de Toledo. Serveix per exposar la Sagrada Hòstia. Més d'1 milió de joves la van adorar en la Jornada Mundial de la Joventut. Impressionant. Aquesta és una de les devocions a Jesús present en l'Eucaristia. Una altra és la processó del Corpus Christi. Si a un cap d'estat se li rendeixen honors públics, no és just rendir culte públic al Rei de l'Univers?